Es consolida la recuperació de l'economia al Vallès Occidental. Així ho indica l'informe territorial de la província de Barcelona, elaborat per la Diputació i la Cambra de Comerç de Barcelona. El nombre de persones afiliades a la Seguretat Social de la comarca va créixer l'any 2015 un 4,3% i el nombre d'empreses un 3,7%, increments superiors a la mitjana de la província. Després del barcelonès, el Vallès Occidental va ser la segona comarca amb més empreses noves, 924. A més, la nostra comarca és la segona que va generar més ocupats en activitats del contingut tecnològic. Paral·lelament, l'atur va disminuir per tercer any consecutiu. Ho va fer un 11% i amb una taxa d'un 15,7%, dos punts inferior a la del 2014. Aquesta taxa és la segona més baixa de la província i representa una xifra d'aturats similar a la de mitjans de 2009. Pel que fa a les contractacions, van augmentar un 14,2%. Dels 284.824 nous contractes que es van fer, un 20% van ser indefinits i un 13% temporals. Per sectors, el de serveis és el que més va créixer, però també ho va fer la indústria amb 112 noves empreses. El 2015 també es van crear 232 noves empreses dedicades a la construcció i 579 al sector serveis. Respecte a la població, el Vallès Occidental supera per primera vegada els 900.000 habitants. La comarca continua sent la segona més poblada de la de marcació de Barcelona. La plaça Vella i la plaça del Progrés han quedat enveïdes pels descomptes. Un any més s'ha fet el Forastox i com a novetat s'ha recuperat Can Aurell com una de les seus d'aquesta jornada després d'uns cinc anys sense acollir-lo. El Forastox ha tingut una rebuda molt bona per part de les botigues. Ahora está empezando a, a moverse, sí, sí, hay más gente, termina el calor, o sea, el calor baja y la gente sale más y, y ahora sí que hay gente. La gente viene, mira, pregunta y compra. Sí, es veu més moviment, és algo diferent, diferent a lo habitual, a qualsevol dissabte. La veritat és que a mi m'agrada. La calor ha ajornat l'afluència de persones fins a última hora de la tarda, però les que s'han acostat a la plaça Vella i a la plaça del Progrés han trobat des de videojocs vintage fins a roba de tota mena. Alguns dels comerços han explicat que, malgrat la menor afluència de gent que en edicions anteriors, han notat un increment de despesa, és a dir, menys gent, però disposades a gastar més. Més bé del que em pensava, la veritat, sí. Menys afluència de gent que l'any passat, eh? Menys afluència de gent, però les ventes estan anant igual o millor. Els compradors també han valorat positivament el Forestocs i el mantenen com una data marcada en vermell en el seu calendari. He vist que havien posat una foto elles perquè són amigues que vinc a vegades i he pensat, pues mira, baixa i donar-les una volta. He anat cap a la plaça Vella, hem vingut cap aquí, hi ha molt ambient i gent que es veu comprant. Quan ens entenem, doncs baixem sempre. Som de Terrassa, eh? Vull dir que és fàcil assabentar-te n'hi ha miantillo i bueno, està molt bé. A l'edició d'estiu del Forestox, organitzat per Terrassa Centre Comerç, hi han participat una cinquantena d'empreses amb més de 70 parades. Un petit terratrèmol amb epicentre a Mata de Pere va sorprendre dissabte els habitants del Vallès, un indret on no és gaire habitual que hi hagi moviments sísmics. Eren dos quarts de deu de la nit quan es va produir la sacsejada d'una magnitud de 3,2 graus a l'escala de Richter i amb una profunditat de 10 quilòmetres. La repercussió del sisme va ser menor, sense danys materials ni personals, tot i que va ser percebut àmpliament a diferents municipis de la comarca, com Terrassa, Bequerisses i Mura. Són dades facilitades per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Arran de l'incident, Protecció Civil va activar preventivament en fase de prealerta el sismicat. Després de constatar que no s'havien produït desperfectes ni conseqüències greus, el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya la va tancar pels vols de dos quarts de dotze de la nit. Segons s'ha donat a conèixer en alguns mitjans, el telèfon d'emergència 112 va rebre trucades alertant de les tremolors del sisme des de Sabadell i Castellà, però també des d'altres municipis més llunyans com Manresa, Caldes de Montbuí i Montgat. La comunitat islàmica a de Terrassa ha organitzat aquest divendres un acte per celebrar en família al final del ramadà. La festa, oberta a tots els terrassencs i de caràcter intercultural, ha reunit un centenar d'assistents de diferents edats al centre cívic Maria Aurelia Campmany. El president de la comunitat, Badre Gelouli, ha explicat el simbolisme d'aquest costum musulmà. El ramadà és un mes que és per, per una persona eh, que és eh diguéssim, perquè s'oblidi una miqueta dels, del lo quotidià, el que és material. Vale? I eh, apropiar-nos que és la, de manera espiritual, primer amb Déu, que és el nostre, el nostre pensament, i a més a més, pensar les persones que estan passant gana, per exemple, les persones que no tenen eh, lloc, no, no, no dormir... No, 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 no. Aquesta és la primera vegada que la comunitat organitza una festa d'aquest tipus. L'entitat, amb seu al barri de Aurell, es manté activa portant a terme diversos programes durant tot l'any treballem per exemple en la línia d'esport, per exemple el tema d'educació, i a més a més també l'altra línia que són els nens, també intentem que, que, que no es perdin les... les, les, les com és, les, les d'ells en, en, àrab, per exemple, reforçar-les una mica l'àrab, i també el que fem amb les dones, eh, volem lluitar contra l'analfabetisme la, la i també ajudem una mica d'integració en general. La festa ha començat amb la lectura de versicles de l'Alcorà i ha continuat amb l'actuació d'un grup de música tradicional àrab. En l'acabament, tots els assistents han pogut gaudir d'un berenar típic del Marroc en una jornada festiva i de germanor. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu de Natació que ha finalitzat aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Metropole de les Palmes de Gran Canària. L'equip agarenc ha sumat un total de 9 medalles, entre elles dues d'or, de la mà d'Albert Puig i Patricia Castro, els representants olímpics a Rio. El terrassenc es va proclamar divendres campió d'Espanya als 200 metres lliures. Tot i anar amb la setena millor marca a les sèries preliminars, Puig va fer un excel·lent final va passar en tercera posició els primers 50 metres, però a poc a poc va anar retallant diferències amb els seus rivals fins a guanyar la prova amb un temps d'un minut 50 segons i set centèsimes. La igualtat entre els tres primers classificats va ser màxima, ja que Miguel Durán, del Club Natació Sabadell, es va quedar a una centèsima de Puig i Víctor Manuel Martín, del Club Natació Xurriana, a dues. L'altre títol està per a Patricia Castro, que en la jornada d'aquest diumenge ha aconseguit l'or als 200 metres estils amb un temps de 2.14.31. La nedadora madrilenya del Club Natació Terrassa ha estat l'altre gran protagonista de la delegació local, ja que ha sumat també la medalla de plata als 200 lliures i la de bronze als 100 lliures. L'altra matalla garenc en categoria absoluta ha estat pel relleu del 4% Estils Masculins, format per Snyder Rey, Carles Faro, Albert Puig i Víctor Guigochea que s'ha penjat el bronze. Les altres quatre medalles del Club Natació Terrassa en aquest campionat han arribat en categoria júnior. Destaca el doble podi de Maria Buch, bronze als 100 metres papallona i als 100 lliures. David Benítez, al 100 braça, i Paula López, als 400 metres lliures, també han pujat al tercer esglaó del podi. Amb aquests resultats el Club Natació Terrassa ha finalitzat quart a la classificació absoluta masculina i cinquè a la femenina. Jaume Aliva en categoria masculina i Estefania Guinovar en femenina han guanyat aquest dissabte la tercera edició de la Night Running Series Terrassa. L'Eiva, que per primera vegada podia lluitar per la victòria en aquesta cursa nocturna, ha dominat clarament la prova en la distància de 10 quilòmetres. El terrassenc s'ha trobat molt còmode en tot moment i cap dels seus rivals l'han pogut seguir. Ha tingut com a aliats dos corredors de primer nivell, ...Calit Ocfi i Rodrigo Torres... ...que competien en la prova de 5 quilòmetres. Tots tres han anat sols al llarg del circuit... ...durant pràcticament els primers 5.000 metres... ...afrontant després l'Iva la segona volta en solitari. Acompanyat del seu fill Leo, Legarany ha creuat la línia de meta... ...amb un temps de 30 minuts i 51 segons. I M'ha sorprès el temps que he fet... ...perquè al final fer 30-50 en un circuit com el d'aquí... ...que és ràpid, però la primera volta he aprofitat... ...amb els nois dels 5.000 que he anat junt amb ells i així agafant inèrcia del ritme i després he corregut sol els últims 5.000 i molt content pel, pel nivell que, que he demostrat. I córrer aquí a Terrassa sempre és, és, una, és, és especial per mi. Fernando Chamorro, del Nen Ràpid Running Club, ha passat segona a més d'un minut i mig del vencedor, mentre que Marc Garcia, de Corredors.cat, ha completat el podi. En categoria femenina, victòria per Estefania Guinovar del Rones Tarragona amb un crono de 39 minuts i 41 segons. He vingut a provar perquè organitzen els, de, els del Rones de Tarragona, corro per ells i, i mira, m'he animat a, a fer una escapadeta. Com no treballava, doncs pues, m'he animat a venir a fer-la, però no coneixia el terreny. Que... Bé, molta pujada baixada així que podies anar recuperant i Dolores Fernández i Maria Jesús Santos han acabat en segona i tercera posició respectivament. A la prova de 5 km, victòria per a Ocfi, amb un temps de 15 minuts i 23 segons, seguits de Torres, del Rockets i Arnau López, de la Vinent Manresa. En categoria femenina, triomf per a Sara Loer, del Rockets, amb 18 minuts i 6 segons. Laura Vilchez i Maria Ruiz, del Terrassa Esports, l'han acompanyat al podi. Ara fa un any es va iniciar a Terrassa un original servei de biblioteques compartides. Aprofitant els troncs dels arbres caiguts arran de la ventada del desembre del 2014, el col·lectiu Agora Terrassa va idear aquesta interessant proposta cultural. Un any després, la ciutat compta ja amb un total d'11 punts d'intercanvi de literatura, més coneguts com Art Llibres. L'Art Llibre és la unió de l'arbre i el llibre. Comparteixen lletres i paraules i a més comparteixen inicis i finals. No? Els llibres es fan en paper, el paper surt d'un arbre i l'arbre fa fulles i el llibre té fulls. I per tant, tot aquí tot està relacionant. No? El saber, hi ha molts filòsofs que han parlat dels arbres com un foment d'inspiració i saber i els llibres també ens transmeten inspiració i saber. La inici... L'iniciativa aplega un nombre important de col·laboradors i agents implicats. Diverses agrupacions pertanyents a l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió Social s'encarreguen de realitzar el seguiment de cada un dels llibres compartits. Per celebrar el primer aniversari, el projecte ha plantat el seu 11è art llibre a l'estació de Vallpardís Universitat, el qual és l'últim dels troncs que s'han pogut reutilitzar. Tot i així, els responsables de la iniciativa ja han engegat una fórmula de crowdfunding per donar continuïtat al projecte. Futur en té molt perquè els ciutadania ens ajudarà segur. Eh, plantegem un creixement amb un art llibre diferent d'aquest, molt més fàcil de construir a base de palets de construcció, que això permetrà que es puguin portar amunt i molt fàcilment i que els puguem pintar i mantenir d'una forma senzilla i muntar per part d'aquestes persones que parlava abans amb risc d'exclusió social. Per tant, una proposta que pensem que serà molt, eh, molt novedosa. L'èxit d'aquesta proposta cultural queda reflectit en una sola xifra. Més de 5.000 llibres han transcorregut per aquest circuit durant el seu primer any de funcionament. L'acte de celebració ha finalitzat amb un passeig pels carrers de la ciutat, cercant paraules i enigmes lingüístics a ritme dels tambors de la banda Soma La llibreria Sinúcia i el diari Mala Raça han organitzat un vermut on han convidat les tres editorials de pensament crític de referència del país, Virus Editorial, Icària i Polen Edicions. A l'acte hi ha assistit una dotzena de persones i el debat ha girat entorn el rol del llibre com a eina de transformació de la societat i l'ecosistema d'editorials alternatives. Des de l'organització han destacat la riquesa d'aquest tipus de projectes. La prova evident és un espai com aquest, com la llibreria Sinúcia, que ja té una trajectòria i que és, una, és un lloc de, de trobada i un lloc on s'exposen multitud d'exemplars de, i llibres que provenen molts d'ells, la gran majoria d'aquest tipus de editorials. Exemples com Polen Edicions i una, diríamos, una ecologia bastant més àmplia d'editorials de pequeñas i que funcionen diríem amb altres lògiques que intentan ser almenys unes lògiques que partan de una forma de diálogo entre els propis projectes editorials distinto a les grandes a les grandes editorials. Les tres editorials convidades al vermut organitzat a l'Ateneu Candela han explicat als assistents la seva trajectòria i els motius que van ajudar a la creació de les editorials les tres empreses, Virus Editorial, Icària i Polen Edicions, confirmen la necessitat actual d'aquest contingut crític que ajuda a la societat a formar-se una opinió i a ser capaç de generar una reflexió. Bàsicament és una editorial que sempre ha estat amb aquesta amb aquesta lluita i amb aquesta manera d'entendre la realitat, que és de transformar-la, entendre la cultura com un espai de, de transformació, de crítica. Sense la crítica no, no concebem nosaltres la, la nostra feina ni, ni la cultura. L'acte ha acabat amb un vermut on tots els assistents i els responsables de les editorials han intercanviat opinions. L'orquestra de Cambra Terrassa 48 tanca el festival d'estiu a la Seu d'Ègara amb un concert sobre Bach. D'aquesta manera clouen tres dies de concerts amb una selecció musical que ha anat des de música de cine amb peces de Xavier Molsalvatge o Pau Casals fins a Bach, passant per Mozart, Vivaldi o Camille Saint-Saëns. En el concert d'aquest diumenge, l'OCT48 ha comptat amb el pianista rus Vladislav Bronevetsky. Un festival d'estiu que en el darrer concert sí ha omplert les cadires disponibles a diferència dels concerts de divendres i dissabte. En dos dies han assistit unes 110 persones, en el darrer concert del festival més de 130. Una imatge que alguna persona del públic ha lamentat, tot i que la valoració del festival d'estiu és molt bona. Primer de tot la música, la música llavors amb l'entorn, i de l'entorn, no sé, doncs que fa goig. A més a més, un compreu econòmic i em sap greu que a Terrassa ve molt poca gent per la gent que som. Sí, considero que sí, que hauria de tenir molt més èxit. Fa diversos anys que venim, la raó fonamental és perquè la meva filla és violoncialista de l'orquestra Terrassa 45 una hora i quart de concert a la Seu d'Ègara, on l'orquestra de cambra ha preparat pel públic un viatge al voltant de Bach i la seva època. El concert d'avui està dedicat a la figura de Bach, o centralitzat amb la figura de Bach, sobretot en amb en part de la seva música per a teclat i cordes. La resta del programa l'omplirem amb dues obres de dos autors també relacionats amb Bach, un és Telemann i l'altre és Haas. Són dos autors, potser Haas va quedar molt més oblidat fins a fa molt poc, i Telemann a l'època de Bach doncs, Telemann era el gran compositor, Bach no era el gran compositor, era realment Telemann. El festival d'estiu va donar el tret de sortida dijous amb un concert final del curs de direcció. Divendres va ser el moment de combinar els compositors catalans i el cinema d'estiu i dissabte l'actriu Àngel Sánchez i l'OCT48 van fer interactuar el públic amb música al teu gust. La valoració final és positiva, malgrat la davallada de públic els dos primers dies. Phantom Boy és el film que s'ha projectat aquest dissabte al Cinema Catalunya dins la sessió mensual de cinema infantil. La pel·lícula estava recomanada per a majors de 7 anys. Es tracta d'una producció francesa dirigida pels mateixos autors d'Un gato en París, Alain Gagnol i Jean-Luc Felicioli. El protagonista és Leo, un noi que es troba internat en un hospital on ingressa Àlex, un inspector de policia ferit per un gànster desfigurat. El mateix personatge que amenaça amb escampar per la xarxa un potent virus informàtic amb una alta capacitat destructiva. El Leopro té una habilitat que li permetrà ajudar l'Àlex en la seva investigació, pot sortir del seu cos i mantenir-se invisible. La pel·lícula s'ha projectat en versió doblada al català i amb subtítols per a fomentar la lectura i fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Així mateix a través de l'aplicació Art Access s'ha pogut accedir de forma gratuïta a l'audiodescripció en català per a infants amb dificultats visuals. Art Access és un projecte que està impulsat per la Generalitat de Catalunya. Els ulls i No, et mous gens. no i el teu pla és fabulós. La música de fusió de Mabel Flores Project ha protagonitzat aquest diumenge el vermut musical del Bauhaus. Aquest artista emergent ha presentat en format acústic al pati del bar de la Casa Bauman el seu primer projecte en solitari, Desnudando el alma, un treball autoproduït. La música de Mabel Flores està influenciada pel flamenc, el rap i la rumba catalana. Aquesta jove cantant, compositora i poeta de Badia del Vallès es defineix com a impulsiva, compulsiva, rebel i inconformista. Quan no puja a l'escenari amb aquest projecte més personal, és la cantant del grup local La Flor de l'Otro, banda a la que està vinculada des del 2013. L'entrada als concerts dels vermuts musicals Bauhaus és gratuïta, tot i que al final del concert es demana al públic una contribució per als músics en la modalitat de taquilla inversa.